Programa de responsabilitat social en gestió forestal sostenible, Vilallonga. Muntanyes del Terme. Cicle de tallers participatius i creació del voluntariat ambiental de Vilallonga. La proposta de l'Ajuntament de Vilallonga naix de la seva voluntat política d'intentar organitzar un voluntariat al poble i alhora també de plantejar què coses més enllà del voluntariat es poden fer en les muntanyes del terme. Jo ara veig una decisió molt valenta i molt realista, tal com s'estan desenvolupant les coses en la nostra societat. Jo crec que ahí està el debat, no? En plantejar-se què fem en la nostra realitat més immediata. Si volem seguir el model capitalista que ens ha portat també al coronavirus o volem una mica relaxar-nos i posar sobre la taula un altre model rural, no? Fonamentat en els valors propis, en la comunitat. I això simplifica en la creació d'un voluntariat perquè a la vegada es genera un debat, no? I el voluntariat ha sigut una bona excusa per parlar-ne del tot plegat i també per plantejar experiències d'altres indrets que han resultat ser molt interessants i que poden ser aplicables aquí a Vilallonga. Dijous 10 de desembre. Què fem amb les nostres muntanyes? Cicle de ponències amb exemples de diferents indrets amb iniciatives rurals. El mateix que passa per Vilallonga es pot extrapolar a nivell de valencià. Un país ric que no ha necessitat dels seus recursos naturals pràcticament. Ecologista, perquè en aquella època dir ecologista i més en Valencià era pràcticament dir terrorista i aleshores il·legal. Bona part del públic que podia participar en aquest. Que es de todo tipo, o sea, ambientalistas, comunes de fronteras, o sea, la solución de Semana Santa, o sea, todos los vecinos. Vamos a darle una reflexión a lo que era la agricultura tradicional, pasar a la vida. Y ver la gestión del territorio en la ruralidad. Y bueno, la segunda pregunta. Sí, una altra tècnica que vam utilitzar va ser la mateixa fusta que es va cremar. No sé si es molt bé la foto, però bueno, vam gravar una sèrie de troncs. Divendres 11 de desembre. Ponència, diagnòstic forestal de Vilallonga i taller participatiu. Mantinguem bastant bé, no? O fins i tot moltes fonts que coneixem de la Cruz, inventar-la, procés, d'allí no, allí, quan treu una pedra ja està allà, ja la treu trencada. Divendres 18 de desembre, curs de formació de voluntàries amb classes i diferents formadors. De la línia de Plans i de la Font. Que fa un poquit més sobre el municipi de Montesquieu i a contactes amb els ells i realment així a la Font. La manera de dir que va a ser después. Ya vamos a hacer los grupos, vamos a hablar. Esa es la fotografía de la esa es una que es un amigo y no sabes si está en la montaña de montaña que harán eso también es muy importante para el que va a pagar el premio. Sí, clarament. Vull dir, tenen unes ferramentes bestials. En els últims anys vull dir, una cartografia de riscos. Medioambiental, que es el voluntariat, i el text de la molt interessant. Moltes persones molt presents. Dissabte, 19 de desembre, sessió pràctica mitjançant un passeig pel racó del Duc. La jornada d'avui era la segona part del taller que vam fer ahir a la Xixarra
i consistia en la part més vinculada a la vegetació. Aleshores hem quedat a les 9 en el Xixarra, hem vingut a la font de la Safot i hem començat a caminar, hem baixat al riu i durant el camí s'han donat diferents continguts de vegetació principalment, però també de topografia i orientació, perquè es tractava d'acabar de preparar als voluntaris i a les voluntàries per al futur voluntariat que estem organitzant en Vilallonga. Aleshores es tractava de donar una miqueta de pinzellades, de coneixements generals en base a sobretot, saber orientar-se, reconèixer un poquet el paisatge, saber què és pujar i baixar en un mapa, conèixer què és Solana Umbria i després unes visions generals de la vegetació, de sèries de vegetació, que una cosa va darrere d'altra en la natura, que n'hi ha heliòfiles i plantes ombrívoles, i un poquet a repassar la vegetació principal a grans pinzellades. Ha sigut un dia, jo crec que molt bonic, perquè ha sigut un dia de tardor preciós i hem gaudit d'una companyia magnífica perquè aquesta gent són molt bona gent i és un grup molt enriquidor i que enriqueix molt. A mi m'ha agradat molt els tallers perquè em pareixen molt interessants, aprenem coses que de normal no es donen als instituts, com flora, fauna, i coneixem més la nostra muntanya i el nostre paratge, que, ja dic, de normal no ho sabem. Pues la veritat és que ha sigut un gust poder participar en aquestes jornades i aquests tallers, ja que han vingut com gent professionals de diferents rames relacionades amb l'ecologisme i el medi ambient i hem tractat diferents temes molt interessants, des de la bioconstrucció fins a la flora, la fauna, i hem pogut veure totes les possibilitats que pot tindre un voluntariat i en què podem fer i les accions que podem fer. De moltíssimes maneres, sobretot la més important i també la més econòmica, però la més difícil és la conscienciació, perquè a partir de que diguem, totes les persones estiguin sensibilitzades en que cada vegada fa falta cuidar-ho més, perquè cada vegada es degrada més el medi, diguem que més potencialitats té el moviment ciutadà, aleshores moltíssim. En principi la necessitat és evident i ja dic, depenent del grup, perquè n'hi ha molta feina que fer, en general com a voluntariat i en particular així al poble i així en el medi natural que tenim, en la via verda, en el patrimoni desfet que tenim, hi ha molta feina que fer.